La mostra que avui inaugurem no pretén ser únicament una foto fixa del present. Vol ser un viatge en el temps que ens ajude a conèixer com ha evolucionat la gestió de l'aigua, quins són els seus secrets que la fan possible, quins han estat els seus protagonistes i com han influït decisivament en el desenvolupament de la ciutat. L'exposició arreplega més de 800 fotografies i documents gràfics rescatats dels arxius històrics, desenes de notícies de l'hemeroteca, explicacions del funcionament del cicle integral de l'aigua en la ciutat i una infinitat de material hidràulic que permetrà al visitant bussejar en la memòria de Gandia i comprendre millor el gran treball i esforç que hi ha darrere d'aquest gest quotidià, que és girar l'aixeta per a que l'aigua arribi a les nostres cases. Aigües de València està unida a la ciutat de Gandia des de fa més de 100 anys. I encara que segur hi ha coses que podem i anem a millorar, hem d'estar orgullosos del treball realitzat i els èxits aconseguts, ja que poques poblacions compten amb unes infraestructures, ja s'han citat moltes d'elles, i una gestió tan professional i moderna com les que tenim aquí.